Ei! Molt bé, com estem? Molt bé. Començar treballant. Sí, ara. Què tal? Bé, cap de coses, sí. Molt bé. Dir-te com va tot. Sí. Molt bé. Molt bé, Què tal? Molt bé. Jo bé, estava pensant sobre l'entrevista, sobre... Tenia que comentar-te i bàsicament el poble tu el coneixes prou perquè has vingut. La veritat que en poc de pormenor, però sí les grans coses les coneixes. En tot cas, jo volia traslladar-te algunes coses que crec que són molt interessants. El nostre poble és un poble menut, però gran. Menut en el sentit que és un poble de 1.000 habitants, però jo crec que té 3 o 4 potencialitats interessants. Per exemple, tenim un polígon industrial molt potent, jo diria un dels més potents, junt a la Fuente del Jarro i la de Sagunt. En l'actualitat tenim 850 empreses encara treballant i la part logística és molt important. Tenim Mercadona, tenim Lidl, tenim magasin central del Corte Inglés i en l'època de crisi 850 empreses importants. Estem al costat de l'aeroport. L'aeroport és l'inde de nosaltres, Manises estan també a Manises, però és l'inde del nostre poble. I tenim l'arc mediterrani perquè tenim el bypass i la Nacional 3. Per tant, jo crec que tenim una potencialitat molt interessant, una posició estratègica molt interessant. També crec que és molt important saber que estem al meitat del parc, un dels parcs que jo pense que a pesar de que estan tratant-lo mal, va ser el futur més important o un dels productes més importants, que és el Parc Natural del Túria. Estem a meitat del parc, és un pulmó, i crec que tindrà el riu Túria que es banya al nostre poble, junt a les Rodanes o el Flare, és una zona molt important de futur també, com a valor añadit. També crec que és molt interessant tindre en compte que el nostre poble crec que és dels poquets que té 3 línies de tren. Una que és la que va a Utiel, que passa per l'Origuilla i para en una organització nostra i en el polígon industrial nostre. Una altra que és la que va a Llíria, que passa per l'Aliana i té una parada al nostre terme, que és la Vallesa, i la futura i espere que arriba a Riba-roja, que és el metro que té que arribar. Per tant, estratègicament també tenim unes comunicacions que ben fetes, crec que són molt importants com això. En definitiva, Ximo, nosaltres duem 20 anys que governa el Partit Popular i tenim moltes coses per fer. Jo volia traslladar-te a aquelles que són, crec que al nostre parer, més importants per a lo que més demanda la gent ara, que és tindre empleo, els nostres polígons industrials, per a viure un poc millor, que és el nostre entorn i els recursos que això poden, i per tant, tenir unes infraestructures adequades per a que això sigui possible. Jo vull traslladar-te això, sé que coneixes algunes coses, però crec que era interessant que tu de primera mà ho puguis conèixer perquè els veïns també m'ho sabem. No, per suposo. Jo crec que en aquests 20 anys, no només Riba-roja, sinó el conjunt de la comunitat valenciana ha patit unes polítiques que són absolutament desencertades, unes polítiques que han fet que inclús quan han hagut molts de recursos s'han malbaratat. I què ha passat? Pues que en aquests moments allò que és fonamental, allò que és la prioritat de la gent, que és l'ocupació i el benestar i que ningú se queda al marge, finalment estigui en crisi profundament. I per això no hi ha pobles menuts, l'important és la gent i la capacitat de la gent de transformar la vida. I nosaltres, els socialistes, el que tenim que fer és donar-li una nova oportunitat, una segona oportunitat a molta gent i intentar d'una vegada per totes, de veritat, que tot aquest potencial que tu has dit, que té Riba-roja, en la indústria, que és fonamental, en els serveis, posar-lo al servei de l'interès general. I jo crec, sincerament, que ho podem fer. Ho podem fer ara, en un projecte seriós, rigorós, sense vendre fum. Nosaltres no anem a vendre fum, no anem a dir el que no podem fer. Però sí que hem de fer allò que és fonamental, el que és bàsic, no malbaratar els recursos, no despilfarrar, en austeritat, en honradesa, que és fonamental. Jo sempre, saps que ho hem parlat més vegades, no? Jo crec que l'únic que hi ha que ser radical de veritat és en l'honradesa. Després el que tenim que fer és dialogar molt, parlar molt, sumar estratègies per intentar aconseguir, en els recursos escassos que tenim en aquest moment, canviar la vida de la gent i fomentar el que és fonamental, fomentar el fonamental, que és el treball i que ningú se queda al marge.
Imagina't, i añadint efectivament, perquè coincidim plenament amb el que estàs dient, i jo sé que això ho vas a fer, perquè més que te conec personalment i sé de la teva honestitat, que per a mi ha sigut una de les qüestions claves de saber en el seu moment que tenies que liderar el nostre partit i que tens que liderar aquesta comunitat, perquè és important l'honestitat i tu ho eres, i jo crec que això és molt important. Mira, l'altre dia vingué Paco Signes, un diputat nostre, i estàvem en uns veïns que van a veure com va passar el metro per la porta de sa casa, per la porta de la seva organització, i no van a poder agafar-lo. És a dir, quan nosaltres sabem que això era una qüestió pràcticament de gestió, que quasi no van ni diners ximo. Fíjate, nosaltres diem, no pagues l'apeadero, fins inclús el paga l'Ajuntament si jo soc alcalde. Si tenim la majoria, nosaltres paguem l'apeadero, el paga baixi. Per tant, és tindre una xarxa d'infraestructures que els treballadors, que la gent humil, puga accedir a un preu raonable, anar a l'hospital, a vindre a València, a poder treballar als polígons. Bueno, són qüestions, evidentment, per l'operador de València la Vella, que vam reivindicant-lo molt de temps i que Paco s'ha compromès, el nostre diputat, a traslladar-lo a les Corts i demanar la dotació pressupostària. Diria que de vegades, moltes vegades, són qüestions de gestió, que ja no són ni diners. No, efectivament, sí, el problema que hi ha en la gestió en aquests moments en la Generalitat és que no és només la falta de recursos, és que s'ha gestionat tan malament, no s'ha prioritzat lo fonamental. En aquests moments tenim, per exemple, la ciutat de la Llum en Alacant, que són 350 milions d'euros que estan allí parats sense res. Tenim a l'aeroport de Castelló 150 milions d'euros parats sense res. Tenim així l'Àgora tal, a la ciutat de València, que no saben a què destinar-lo, no? Vull dir, el problema no és només que hi hagi un pocs recursos, sinó que se gestionen mal els recursos. I en aquest sentit el que hi ha que canviar és la gestió i fer una gestió molt més al servei de les necessitats reals dels ciutadans. I en això jo crec que anem a treballar. I a més ho anem a fer en diàleg. Jo sé que tu eres una persona dialogant i sé que seràs un bon alcalde perquè és una persona que posa per davant de tot l'interès general de Riba-roja. I ho he vist fa poc quan vam estar parlant en un assumpte important per a Riba-roja. Sí. I jo sé que al final tu vas a posar sempre per davant l'interès del poble, de la gent. I això a mi, en aquest cas com a secretari general del Partit Socialista, me dona seguretat, perquè nosaltres no estem així per ocupar el poder, estem així per canviar les coses. Si no servim per a canviar les coses, no servim. I té que haver nosaltres. A més, vinc a invitar-te a un acte que va participar el nostre poble, el representant civil, però jo al final crec que l'important són els nostres afiliats, els simpatitzants, els votants, però també el més important és la societat civil, que ens senta i que puga de primera mà escoltar allò que nosaltres creguem junt amb ells que tenim que oferir pel futur. Per tant, jo el que te convide és que el dia 12, que és el divendres de la setmana que ve, vingues, esties un rato amb nosaltres, coneguis els nostres col·lectius, el treball que fan durament molts viatges i que no s'ha apreciat per les institucions i com a alcalde i per altres puestos, i que esties amb nosaltres i compartisques un soparet humilde, perquè nosaltres les coses van a fer-se tots nosaltres, els nostres afiliats van a fer bocadillets, molt humilde, però que esties al costat dels nostres col·lectius i la nostra organització política i social que n'hi ha. I això vull convidar-te a que vinguis. Moltes gràcies, Robert, allí estaré molt a gust i a mi també m'agraden les coses senzilles perquè són les nostres coses.